sisplau. Hem perdut la por! Fora, sisplau. Hem perdut la por! Bona nit des de la plaça Tahrir. El clavo, Què, en teniu per gaire? Aquesta és una acampada popular! I per què no aneu a tirar-vos per terra a Ciutat Vella amb la resta de sectors marginals i improductius? Som aquí perquè volem una democràcia real. Escolteu, molt de compte perquè es comença tenint ideals i s'acaba marxant del Via Veneto sense pagar. Està molt bé que sigueu hippies, però heu de ser-ho sense molestar, que això no és Egipte. Els polítics no ens escolten, els polítics! Catalans i catalanes decents que us dutxeu i pagueu impostos. Comencem el Polònia d'avui. I vosaltres aneu marxant. Vinga, va, marxeu. No marxarem fins que ens donin el que ens mereixem! Sí! Ah, sí? Molt bé, això es pot arreglar. Vaig a trucar a en Felip Puig. Felip? Hola, escolta, sóc aquí amb un grup de manifestants